Bon dia, senyoreta. Què li afegeix per a dinar? No sé, no tinc molta gana. Li agradaria alguna cosa de picar i després un segon plat? Sí, molt bé. Què tenen d'entremesos? Tenim anjoves, olives, llonganissa, esgarrat... No, quasi millor un primer plat. Molt bé. De primer plat tenim crema d'espàrrecs, clòtgines gratinades, pastís de pasta fullada i albergínies farcides amb cervellets. Cervellets? Sí, són exquisits. Ai, no, quin fàstic. Preferisc una ensalada. En tenen? Naturalment, en tenim una d'endívies al roquefort i també una altra d'alvocat amb ceba i una d'estiu. I aquesta d'estiu, quins ingredients porta? Té tomaca, encisam, cogombre, olives farcides i també una miqueta de tonyina. No està gens malament. Li'n posem una d'estiu, doncs? No, millor prendré la crema d'espàrrecs. Molt. I de segon, què li afegeix? Què n'hi ha? De peix? No, millor carn. Carn. Tenim filet de vedella a la parmesana. També conill a la sidra, ànec a la taronja i fetge amb vi de porto. Com preparen el conill? En una cassola, a foc lent i amb herbetes, estragó en pareix. D'acord. I què porta de guarnició? De guarnició, rodanges de poma. És un plat molt saborós. Deu estar molt bo, sí. Però estic massa grassa i no em convé el greix. De peix, què diu que tenen? De peix, diu? Sí, de peix. Hi ha algun problema? No, al contrari. El peix és la nostra especialitat. Molt bé. A veure si hi ha sort i em decidís d'una vegada. Què n'hi ha? De peix, llenguado amb salsa, lluç al forn i abadejo a la biscaïna. No hi ha res més? En la carta no, però si desitja algun plat d'especialitat i el poden preparar, no hi ha cap inconvenient. No, gràcies. No m'agrada molestar. De tota manera, ja li havia dit que no tenia massa gana. Què hi ha de postres? Pastís de nous, crep de xocolata i també flam i gelats. Gelats? Sí, en tenim de maduixa i de llima. Em pareix que ja m'he decidit. Anul·le la crema d'espàrrecs que li havia dit i em porta, sí, 4 postres. M'avelleix tastar-les totes. Les 4? Sí, una darrere de l'altra, per favor. D'acord.